Bueno, avui estem aquí fent una concentració amb motiu de resposta, millor dit, per l'expedient presentat per la direcció d'Alstom Espanya de 193 acomiadaments a la planta de Santa Perpètua. Nosaltres avui gairebé, bueno, a dia d'avui gairebé acabem de començar la negociació, el procés de negociació, només hem fet dues reunions amb la direcció, només ens han presentat una mica la documentació on ells pretenen justificar aquesta mesura, i aquí el que volem, nosaltres el que encara no hem demanat res firmament a l'empresa, a la direcció de la planta en reunió, però està clar que la nostra posició és de total oposició a aquesta mesura, que no creiem que sigui necessària, perquè ells també a la pròpia memòria que ens entreguen també diuen que és per salvar una situació de mercat temporal i que poder en un breu futur es necessitaria contractació. Per això, a dia d'avui encara ens oposem frontalment a aquesta mesura. Nosaltres creiem que hi ha moltes mesures que poden pal·liar aquesta xifra, o si més no, deixar-la en zero, que és el nostre principal objectiu. I sobretot, no volem parlar d'acomiadaments forçosos. Estem disposats a valorar qualsevol tipus de proposta i qualsevol tipus de mesura que contempli la voluntarietat, o qualsevol mesura, ja diem, que no sigui amb acomiadaments forçosos. Evidentment, la nostra situació com a planta, com a factoria, és una mica especial, perquè aquí podem jugar un paper doble com a administració, perquè mogui fitxa i pressioni a la multinacional en aquesta situació, i a més la tenim com a client, perquè hem de recordar que els nostres clients com a empresa sempre són les administracions. Avui poder que sigui la Generalitat, demà passat pot ser l'Ajuntament, que el tenim aquí darrere.